Arriba l'hora de cercar escola i el gran dilema, uniforme o roba de carrer. Els pares, esclar, s'estimen més l'uniforme i així eviten les discussions diàries de això no m'ho pos, això no m'agrada... Però ells, què n'opinen, els afectats principals? Roba de carrer, jo ho dic directament. Uniforme. Les dues coses. Mira, les dues coses. Allà també. Tots s'apareixen i tots mos confonem a la classe. Hi ha una nina que té pel conjo i un altre nin que mos confonen a vegades. Y te cansas de dur-lo. Sí, todos los niños de igual, todos de azul marino. No, bueno, depèn de quines escoles. Per exemple, aquesta mal més d'uniforme per mantenir la seva dignitat. Perquè hi ha alguns nins grans que s'abaregen només per tonteries. Si n'hi haguessin en roba de carrer, s'abaregarien encara el doble. Pues allà m'agrada l'uniforme perquè cada dia, bueno, els nens tenim un problema que sempre necessitem que me pos, que me pos, que me pos. Sempre estem iguals i l'uniforme sempre te pos el mateix. Sempre en compren dos i si te l'embrutes, pues te posen l'altre, perquè són dos iguals. Ara, en canvi, la roba de carrer no en pot comprar dues. Si només tens una peça d'uniforme i te l'embrutes un dia, com vas el dia següent si no en tens més? Ara està de moda tear-se la falda, ¿vale? Sempre se duia per aquí o per aquí. I ara les nines d'ESOs el duen per aquí. Vamos, que sa mare li compra perquè li durin 2 anys i se'l fa més curt. Però això és per anar a l'escola. Ara en festes i el cap de setmana pues sempre anem amb roba que m'agrada, més que l'uniforme, clar.